Aquest dimecres, treballadors, sindicats i direcció de Copirineu s'han reunit amb els advocats respectius per aclarir alguns temes sobre l'acomiadament dels 41 treballadors que hi ha a l'empresa. La idea era signar l'expedient aquesta mateixa tarda, però els advocats dels treballadors han demanat més temps per estudiar la proposta. Les finiquitos sembla ser que estan entregats per estudiar-les, però no estan estudiats. Nosaltres encara no els han vist, per tant, tot això s'ha d'estudiar i això requereix un temps que d'alguna manera els advocats t'ho demanen, no? Perquè és lògic, i és el que farem. La manera d'estudiar-los, mirar-los tots conjuntament i a partir d'aquí que siguin ells que ens diguin tal dia estem en disposició de signar o no signar un acord, que en un principi podem signar, evidentment, sempre que estigui tot bé. Tot i el desacord en aquest tema entre les dues bandes, al final s'ha acordat que l'expedient se signi el proper dilluns. Durant el matí, sindicats i comitè d'empresa s'han reunit també amb l'alcalde de la Pobla, on se li ha informat de la situació i ha donat tot el seu suport en el que estigui a les seves mans als treballadors. Per la seva banda, el gerent de l'empresa de Copirineu ha volgut remarcar que l'empresa ha arribat fins aquí avui gràcies als treballadors i els sindicats que són els que han lluitat per ella, ja que ha comentat que en el decurs dels dies on se debatia el tancament, ara imminent, s'ha sentit sol, gent recolzat per l'administració.